aquest fragment, que és una experiència que explica l'Àlex Rovira al seu pròleg, quan la teva filla petita tenia problemes i tu vas veure aquesta imatge que jo crec que és molt definitòria del que vosaltres voleu explicar en el llibre. I després aquesta cançó també de Jorge Drexler, vosaltres en un moment parleu del mestre Drexler, no? Que d'alguna forma explica, no?, el que significa donar perquè al final tu acabes rebent allò que dones, no, Francesc? Sí, també trobem moltes persones que saben donar però no saben rebre. Jo sempre he pensat en aquestes mares totalment entregades que ho han donat tot per la família i després els hi costa acceptar un regal, els hi costa acceptar un reconeixement. Per tant, per ser totalment complet en l'art d'estimar has de saber donar i rebre perquè aquesta energia flueixi i et beneficiïs tu i els altres. Qui no sap rebre també hi ha un problema, evidentment, no? Sí, hi ha molta gent que no sap rebre perquè no s'estimen prou a si mateixos i per tant no entenen que els altres es puguin estimar, i també hi ha moltíssima gent que no sap donar i espera rebre-ho tot de la vida sense res a canvi, i per tant el que ens fa humans és obrir comportes, tocar-les i que entrin els sentiments i surtin també, i això és el que ens immunitza contra qualsevol calamitat que puguem patir. Un cor ple d'estrelles, un llibre en forma de faula sobre l'amor que vol arribar als fons del lector i que intenta desvetllar i donar sentit a les diferents dimensions de l'amor. Amor que vol dir tenir cura, respectar, expressar, no, Àlex? Jo diria, per fer una definició planera, que probablement és algo sobre el qual he barrinat molt. També li deia en Josep que vaig llegir el seu llibre sobre l'amor, que el vaig trobar deliciós. Per mi estimar és cuidar. És a dir, no passa només per una expressió verbal, no? Estimar és cuidar, és estar pendent de la persona o de l'objecte estimat i sense envair procurar el seu bé, acompanyar, és cuidar. Convé en societats com aquesta, egocèntriques, individualistes, com a mínim en la darrera dècada, començar a revisar conceptes com aquests, tornar-los a posar en valor, tornar a explicar què és el que això representa? Per a novetat els clàssics. És que jo crec que ha estat gairebé tot dit. El que passa és que és important provocar la reflexió dels lectors o de les persones que ens escolten, fent referència a aquells que ens han ajudat a desenvolupar el nostre pensament, no? I la nostra consciència, en un sentit ampli. I penso que certament si tu t'agafes, i aquí les preferències poden ser múltiples, no? Però tu t'agafes un Epíctet o t'agafes un Montaigne, o t'agafes... És extraordinària la seva lectura, no? Després, evidentment, quan et ve de gust escriure perquè tens un amic on el estimes i li expliques una experiència que has viscut i dius podríem fer una metàfora d'això, i va sortint naturalment, sense cap pretensió, doncs bé, tu trobes el teu llenguatge i allò pren camí. Però sí que és molt important poder fer la reflexió. Jo crec que vivim en una societat on tenim molta informació però cada cop manca més saviesa, i la saviesa no és adquisició d'informació, neix a partir de la reflexió, i d'alguna manera el que nosaltres, si més no, intentem és fer passar una bona estona al lector i provocar amablement la reflexió, des de l'acord o des del desacord. Francesc, no som conscients dels objectes d'amor que ens envolten la vida cada dia? Els objectes d'amor jo crec que ho són tot, no només la nostra família, la nostra parella, amics, companys de treball, també posem amor en les coses que fem. Un bon professional de la ràdio posa amor en la seva professió i això el permet ser millor. En el moment que llegim un llibre posem amor cap a aquesta persona que no coneixem i que ens està comunicant els seus pensaments i els seus sentiments. Quan juguem un esport que ens agrada i posem amor. Totes les coses bones i dolentes que es fan en el món es fan per amor. De vegades es fan per un amor equivocat, un amor a l'inrevés que es torna odi. Ara viurem un clàssic, el Barça-Madrid, és una topada de diferents amors i desamors, però al cap i a la fi és la passió la que mou tot això i el sentit de pertinença, alguna cosa més gran que un mateix. Ens acaba de dir un correu electrònic, l'Isabel diu: m'agradaria recordar una pel·lícula que em va deixar un record important i crec que té relació amb el que esteu parlant. La vida és bella, la relació d'un pare i un fill en un camp de concentració, com un dia poden fugir jugant a amagar, a fet i amagar, no? És una història meravellosa. L'Isabel